El govern organitza unes xerrades per evitar agressions sexuals a l'àmbit turístic. Les jornades començaran el pròxim dia 27 de juny i estaran destinades a formar personal d'hoteleria i restauració per ensenyar-los a detectar i evitar situacions d'agressions sexuals. La meitat de turistes que han visitat les Illes Balears han tingut relacions sexuals, però més d'un 15% han patit agressions sexuals, segons un estudi de Karen Hughes. La prevenció resulta ara la clau per a l'ATB. L'Agència Balear de Turisme, junt amb el govern balear, començaran amb un programa per fer feina en la prevenció de les agressions sexuals dins l'àmbit turístic. El que és més significatiu és que un 15% d'aquests, i tant homes com dones, conclou aquest estudi, ha estat a través d'agressions sexuals, han patit agressions sexuals. Aleshores, això ens obliga a posar un focus amb això per evitar que se reprodueixi aquest comportament. Dins el pacte contra les violències masclistes que té aprovat el govern balear, hi ha una sèrie d'objectius dins el món turístic que des de l'Agència Balear de Turisme desenvoluparan en clau de prevenció. El proper 27 de juny inicien les accions formatives a professionals del sector turístic. És una jornada formativa per tal d'identificar aquelles persones o aquells signes que poguessin ser representatius d'una possible agressió sexual i, per tant, evitar-la. Al novembre, l'Institut Irefrea farà una sèrie de conferències per prevenir les agressions sexuals en l'ATB. A més, tenen previst editar un catàleg de bones pràctiques en diversos idiomes.